Bon dia, nois i noies, com esteu? Espero que esteu molt bé. Jo ho estic, soc la Juliana Ganet i com cada 15 dies soc físicament a la llibreria Ona, aquí a Pau Claris amb Gran Via, aproximadament. Busqueu al Google i sobretot no aneu a la de Gràcia. Bé, també podeu anar a la de Gràcia. El que passa és que la de Gràcia no és aquesta, entén-me, són dues llibreries diferents, les dues fantàstiques i meravelloses, però la que jo vinc a gravar és aquesta, la de Pau Claris amb Gran Via. I vinc cada 15 dies i també vinc aquí, en aquest espai d'internet que és el canal d'Ona Llibres, el canal de YouTube, a explicar-vos una mica les meves lectures, les meves paranoies amb llibres i el que sigui. Et diré una cosa, fa 2 anys que faig vídeos en aquest canal de YouTube. És bestial, no? 2 anys són moltíssims. Són 2 anys de les meves lectures recollides. Són 2 anys que jo puc un dia seure, mirar tots aquests vídeos, que seran moltíssims, també t'ho diré. Són com 50 vídeos. Són hores de continguts, però bé, mirar-m'ho i dir, això és el que llegia en aquell moment. I el que llegeixes determina molt com ets. Això és com un cercle, en realitat, perquè el que llegeixes determina molt com ets i com ets determina molt el que llegeixes. Llavors jo, a partir dels vídeos que vaig fer fa 2 anys, puc mirar-los i dir, llegia això, era així, no? En aquest sentit, també per això m'encanta guixar els llibres. Això és una lluita on no entraré. Jo sé que la majoria de gent sou uns avorrits i esteu en contra de guixar els llibres. Amor, no és un museu. No és un museu, no és un Picasso original. Què més et dona? Guixa el llibre. Jo entenc que si és un llibre preciós, un llibre, per exemple, d'aquests de fotografies, no el guixis, però un llibrot, que només té lletres, apunta coses, i apunta coses també perquè és el que et dic, després el tornaràs a recuperar, el llegiràs, i hi haurà una mica un tros de tu, perquè si ja sabent el que llegia jo fa 2 anys puc imaginar-me què pensava o com era, o quines diferències tenia respecte a la Juliana actual, tu imagina't si a sobre puc agafar aquest llibre i que sigui un llibre ple de guixades, ple de punts, ple de coses subratllades. Les frases que subratlles signifiquen una cosa o una altra, signifiquen com el que t'importa d'un llibre en aquell moment determina moltes coses del que estàs vivint, no? En aquella etapa. A mi això m'encanta. I si a sobre, i això ho faig, per exemple, amb els llibres de Montserrat Roig, jo fa 10 anys que llegeixo Montserrat Roig i cada vegada que torno a agafar aquells llibres subratllo coses diferents amb colors diferents per saber en quin moment era. I així em deixo notetes a mi mateixa i em sorprenc a mi mateixa dient a la Juliana de 16 anys li interessava això, és una meravella. Hem passat molt per alt que he fet 25 anys i seguirem passant per alt. No passa absolutament res. Vaig començar aquests vídeos que jo tenia 22 anys, sí, o potser no, potser ja en tenia 23, no ho sé, però ara en tinc 25 i tinc una crisi espectacular. Llavors intentarem deixar això absolutament apartat. El que passa que jo necessito també que la població sàpiga que em vaig fent gran i que els anys també passen per mi i que ja no tinc 18 anys. Nois, tinc moltes ganes de repassar què llegeix la Rosalia, la nostra estimada Rosalia. Més que res, perquè ja sabeu que aquí, en aquest canal d'Ona Llibres, de vegades recupero què llegeixen amb algunes persones que a mi m'inspiren o m'agraden o que són conegudes, etc. Ho hem fet amb la Rory Gilmore o ho hem fet, per exemple, amb l'Emma Chamberlain i tinc ganes de fer-ho amb la Rosalia. Més que res perquè és una de les estrelles del pop, una de les divas del pop, perquè la paraula és diva, que més s'exposa en aquest sentit. D'alguna manera, ella també ens explica com és a través dels llibres que llegeix i sobretot, fins i tot, com és la seva ideologia, perquè en realitat la Rosalia és una persona que tampoc parla molt, vull dir, no està tot el dia fotent turres ideològiques, no? És com que tot el que pensa ho demostra amb els seus fets, però també ho demostra amb les fotografies que penja, on de vegades es veuen llibres i els seus fans, que som uns sonats, ens posem a investigar exactament quins llibres són, quins no són, què està llegint, què li interessa ara mateix, no? Crec que la Rosalia és un personatge que juga molt bé entre el que ensenya i el que no ensenya, com que té aquesta doble cara, perquè en realitat no és un artista que no ensenyi res, com per exemple pot ser Taylor Swift, que no explica pràcticament res de la seva vida i no fa Insta Stories i no penja posts, saps? No té com un llenguatge d'internet gaire definit, però al mateix temps tampoc és una persona que ho expliqui tot, saps? Sinó més aviat al contrari, tu ja notes que se t'escapen moltes coses i que el que t'ensenya és com una capa lleugera on després hi ha molta profunditat. I això t'ho ensenya, doncs això, a través d'aquestes fotografies on tu veus alguns llibres per allà però no t'explica quins llibres són, no? No t'explica fins a aquest nivell de detall, no t'explica què és el que li ha agradat d'aquests llibres.
Un llibre del qual sí que va parlar com obertament, en plan, me estoy leyendo este libro y me está gustando, és Agua y jabón de la Marta Riezu. Em sap greu perquè crec que aquest llibre no el tenim traduït en català i, per tant, si així és, aquest llibre no el podeu trobar aquí a Ona Llibres, perquè a Ona Llibres només podeu trobar llibres que existeixen en català o novel·les, clàssics, diguéssim, catalans o novel·les catalanes traduïdes en altres llengües, no? Com per exemple La plaça del diamant en anglès, no? Però Agua y jabón, com que és en castellà, no el trobareu aquí. És un llibre d'una noia que es diu Marta, que és d'aquí de Barcelona, que a mi em va sorprendre també que la Rosalia en fes tanta promoció, perquè en realitat és un llibre molt de nínxol, no és un best-seller, no és un llibre que tothom s'estigui llegint i sobretot a nivell internacional encara menys, no? És un llibre que és com una mena de preferits, és a dir, saps els vídeos que fem els youtubers de preferits d'hivern? Doncs és una mica això, el que passa que escrit. Per mi és una mica massa carregós. Per mi la Marta té aquesta cosa com massa pedant tota l'estona, com de voler-se fer tota l'estona massa la interessant. Però és veritat que entenc on pot veure la Rosalia la cosa interessant, no? Perquè és un llibre que va de recomanacions de restaurants fins a recomanacions de perfums, fins a moltes coses d'aquestes, no? I coses que l'autora, la Marta, considera elegants, etc. Nois, cadascú, jo veus, és un llibre on clarament veig quin interès hi pot tenir la Rosalia, però és veritat que em va semblar molt curiós que en fes tanta promoció, perquè va penjar no un sinó 2 continguts sobre aquests llibres explícitament, d'ensenyar la portada, de dir m'estic llegint aquest llibre i m'està agradant moltíssim, no? Que és una cosa que trenca molt amb el que fa ella, perquè és el que comentàvem, normalment la seva manera de comunicar que està llegint no és mai, és aquest llibre, penjo una foto del meu llit i vosaltres sou capaços d'identificar a través de la solapa quin llibre m'estic llegint, però és perquè vosaltres esteu bojos, no perquè jo realment us estigui fent publicitat d'un llibre. En canvi, amb Agua y jabón sí que va fer publicitat del llibre. Llibres dels quals no ha fet publicitat i que tant de bo la fes més explícitament, perquè és que a mi ell m'encanta, The Flame, de Leonard Cohen, el recull de poemes i així com històries vàries de Leonard Cohen, el cantant. M'agrada perquè en realitat no he sentit mai parlar de la Rosalia de Leonard Cohen ni com a gran referent musical ni res. Llavors, saber que el té present per mi té molt de sentit, perquè és com un artista importantíssim i que segur que l'ha influenciada o que li agrada, i és exactament l'exemple perfecte de per què m'interessa saber què llegeix, no? Perquè gràcies a saber què llegeix sé que li interessa la figura del Leonard Cohen i per tant que d'alguna manera l'influencia o és com un referent, no? És cookie, em fa il·lusió que així sigui. Després també, i això es va comentar molt, estava llegint Angélica Lidl, fa un parell de mesos vam saber-ho, La casa de la fuerza, Te haré invencible. Bueno, és el típic llibre, aquest llibre per mi també, és com una mica massa pedant, però no passa res, amb ella li deu interessar i jo em plantejo que potser li interessa de cara a fer pròxims discos. Això m'agrada. M'agrada també perquè si t'hi fixes, quan vam fer el vídeo de què llegeix Rory Gilmore o què llegeix Emma Chamberlain, tothom llegeix el mateix, que són clàssics, que em sembla molt bé perquè és anar a lo segur. Jo la Rosalia sento que experimenta en tots els sentits i també ho fan al camp de la literatura, no? I de sobte es llegeix Angélica Lidl en plan a veure què em provoca aquest monòleg boig i si li aporta alguna cosa i llavors a partir d'aquí ho trasllada tot a la música. A més, la seva música jo crec que es nota moltíssim això, que té moltes influències i no només musicals, sinó com de molts altres sentits. I això només amb el Malquerer, que està basat en un llibre, ja ho podem veure, ja és evidentíssim, no? Després, a l'última foto, en aquesta mateixa on vam saber que llegia Leonard Cohen i l'Angélica Lidl, vam poder veure que estava llegint 2 llibres que no sé ben bé si es llegeixen, perquè en realitat són 2 llibres com il·lustrats, com de fotografia, 2 llibres d'art. Un, per una banda, d'un senyor que fa disseny interior, que a mi això m'encanta perquè ens dona pistes sobre com vol dissenyar la seva pròxima casa o quines són les seves inclinacions estètiques respecte al disseny interior. I després estava llegint Paintings, de Michael Boromans, que és un senyor que fa dibuixos. Per tant, clarament està en procés creatiu, perquè està llegint poemes, llegint coses boges com la Lidl i fent-se la moderneta i la noia espacial, perquè totes les noies espacials amb pensaments foscos han de llegir-la. I després està mirant coses de disseny i il·lustracions. És una meravella perquè ens dona moltíssimes pistes de cap on està treballant. I després, a les fotografies de l'estiu, també estava llegint Bukowski, What Matters Most is How Well You Walk Through the Fire.
el que més importa és com camines tu al mig del foc. Això era just després de deixar-ho amb el Raúl Alejandro, evidentment també ens donava moltes pistes. Ella era una noia llegint Bukowski a casa seva mentre ho acabava de deixar amb el seu nòvio amb qui portava 3 anys i mig, i també es va posar a llegir Feminismo, Pasado y Presente de Camille Paglia, que a mi això encara em diu més coses sobre ella, i aquí és on entra la qüestió més ideològica probablement, perquè encara que sigui veritat que a través de tots els actes de la nostra vida parlem de política, és el que comentàvem, que la Rosalia molt poques vegades fa turres polítiques explícites, no? Ni de partits ni d'ideologies concretes. Si no li pregunten sobre el tema, ella no diu mai res ni de feminisme, ni d'ecologisme, ni de res, no es posiciona, no? Bé, sí que es posiciona, però es posiciona a través de la seva obra i a través de la seva manera d'expressar-se al món. Però clar, aquest llibre ens diu moltes coses sobre el punt on està, per exemple, la Rosalia amb el feminisme, perquè la Camille Paglia és un tipus de teòrica feminista superconcreta i superespecífica, que us recomano llegir perquè realment és interessant el que explica, però que, per exemple, ara per molta gent està com cancel·lada, saps? Vull dir que és guai per saber també en quin punt està. Aquestes són les coses que últimament hem sabut que llegia la Rosalia. És bastant impressionant que a través de fotografies on es veuen 2 píxels els seus fans sàpiguen descobrir què està llegint, i a partir d'aquí tots nosaltres ens posem a discutir sobre què pensa, què deixa de pensar, com és o com deixa de ser. Però és que realment els llibres parlen tant de nosaltres, nois i noies, i això ja ho sabeu. Per tant, si algun dia voleu saber en quin punt de la meva vida estic, només heu de seguir veient aquests vídeos. Aquí hi ha una llibres comentant les meves lectures. Nens, abraçada forta, que vagi molt bé. Tinc la lentilla, que no sé si ho heu notat tot el vídeo, tornant-me pel cul. Abraçada forta, ens veiem. Recordeu, sisplau, que estic fent clubs de lectura aquí a Ona Llibres amb els llibres de Brunzits, que em fa molta il·lusió. Seguiu-me a Instagram, Juliana Ganet, per anar-ho seguint, i també seguiu a Ona Llibres perquè tenen una oferta brutal d'esdeveniments culturals que fan aquí, des de clubs de lectures fins a xerrades, des de concerts, una mica de tot, i per anar seguint i per veure si alguna cosa us interessa és un compte d'Instagram que heu de seguir per anar-vos enterant. Nens, que vagi molt bé, abraçada forta, i ens veiem d'aquí 15 dies, si Déu vol.